aquells aspectes claus que s'han de debatre en el marc del Pacte Nacional per a la Universitat són la configuració d'un model de finançament de les universitats que n'asseguri la seva sostenibilitat i la seva estabilitat, una millora de la situació del personal de les universitats públiques permetent no només l'accés, sinó la progressió en la seva carrera docent i de recerca a tots els homes i les dones de la universitat, avançar en l'impuls de les polítiques de qualitat i també de la innovació en les universitats i també avançar en un sistema de preus públics que sigui equitatiu i que garanteixi l'equitat en l'accés a la universitat.